Hola, soc César Jiménez, diputat a les Corts Valencianes per Podem i vull contar-vos que enguany hem treballat en moltes matèries, però pot ser que allò de lo que me senca més satisfet és de l'estreta col·laboració amb el Cercle de Discapacitat de Podem País Valencià. Esta col·laboració ens ha permès mantenir qüestions com un pla d'accessibilitat de l'Hospital Provincial de Castelló o també millorar l'accessibilitat de l'Escola Oficial de Quart de Poblet. Per què és important? Perquè qualsevol persona ha de tindre dret a l'assistència sanitària i no hauria de demanar ajuda per anar en una cadira de rodes. O tampoc seria lògic que algú per matricular-se en una escola oficial d'idiomes haguera d'utilitzar l'ajut d'altres persones per a accedir al hall, com passava en l'escola oficial de Quart de Poblet. Per a 2017 demane que aquesta col·laboració continuï i segurament treballant junts aprofundirem en la igualtat de les persones amb discapacitat amb la resta de col·lectius.